Bona nit, són les 8. El cap de Recursos Humans de l'Ajuntament de Berga va presentar ahir la seva dimissió. La renúncia d'aquest càrrec interí respon a la presumpta negligència amb la qual hauria gestionat les nòmines de la casa. Els treballadors no van cobrar les mensualitats de gener fins ahir dia 2 de febrer. Les obres dels tancaments dels laterals del pavelló de Vià s'acabaran aquest febrer. Els treballs han permès tancar el recinte per evitar l'entrada d'aigua i vent. També s'han tancat les lluernes del sostre per evitar filtracions d'aigua. Aquesta fase ha tingut un cost de 204.000 euros finançats a través de subvencions de la Diputació i del Pla Únic d'Obres i Serveis de la Generalitat. 3.350 passatgers van utilitzar l'any passat el servei de transport a la demanda al Berguedà, 135 més que l'any 2021. La mitjana mensual es situa en els 245 serveis. Actualment hi ha 8 línies en servei al Berguedà, les quals donen cobertura a 20.000 habitants de 19 nuclis de 13 municipis. Aquesta setmana la capella de Pinsania està en obres. La teulada necessitava una reforma, ja que la paret d'aquesta estava en mal estat. Feia 10 anys que no s'hi feia cap tasca de restauració i gràcies a aquests treballs ara quedarà en perfectes condicions. I com sempre i cada divendres farem un repàs a l'agenda de l'informatiu per conèixer quins són els actes més destacats d'aquest cap de setmana. Aquests són els titulars de l'edició d'aquest divendres. Benvinguts. Bona nit. Polèmica a l'Ajuntament de Berga pel pagament de les nòmines dels treballadors de la casa. Les mensualitats del gener es van ajornar fins ahir dia 2 de febrer per una presumpta negligència del cap de Recursos Humans. Davant l'amenaça d'obertura d'un expedient disciplinari, el treballador que ocupava la plaça de manera interina va presentar la seva dimissió ahir al migdia. Els treballadors de l'Ajuntament de Berga no van cobrar la nòmina de gener fins un dia i mig després de quan tocava, concretament ahir al migdia. El problema, una presumpta negligència del cap de Recursos Humans, la qual ja hauria comès el passat mes d'agost. A migdia d'ahir, els treballadors es van reunir en assemblea per debatre la situació, després que el comitè d'empresa reunís amb l'alcalde per esbrinar què estava passant. En compareixença de premsa, a quarts d'una del migdia d'ahir, l'alcalde va admetre que es prendrien mesures fermes. Hem d'aconseguir que no torni a passar mai més, per tant, per això es prenen mesures dràstiques. No és la primera vegada que passa, és la segona. Per tant, per això aquesta vegada es prenen aquestes mesures. Si fos la primera vegada, doncs, bueno, sempre pot ser més flexible. Si és la segona, doncs jo crec que ja no es pot permetre que torni a passar una tercera, per tant, s'han de prendre aquestes mesures. O ja s'han pres aquestes mesures, vaja. A la tarda, el regidor de Recursos Humans, Ramon Camps, va anunciar que el treballador havia presentat la dimissió davant la més que probable obertura d'expedient disciplinari que se li anava a fer, perquè el passat mes d'agost ja se li va enviar una carta d'amonestació per uns fets similars. L'expedient podia haver acabat amb l'acomiadament del treballador, fet que no ha tingut lloc perquè ha dimitit. La plaça del cap de Recursos Humans, que ocupava de manera interina, sortirà properament a concurs. Ja estava previst fer-ho, però la dimissió del treballador obliga l'equip de govern a espavilar-se. Aquest afer es va comentar de passada al ple del vespre, quan el cap del grup municipal Junts per Berga, Ramon Cavaller, s'hi va referir en el torn de precs i preguntes per responsabilitzar l'equip de govern de la situació. És evident que el mecanisme de pagar unes nòmines contempla diversos complex i hi ha diverses persones implicades, però l'últim responsable de les persones implicades som els polítics i en aquest cas l'equip de govern. No es pot permetre, quan estan en un final de legislatura i haurien de tenir la màquina coneguda i engreçada. Avui surt el senyor alcalde de la premsa i diu calen mesures dràstiques, i si no m'ha dit li han titulat. Escoltin, estem acabant, vostès porten governant 4 anys gairebé, 8 alguns de vostès, i si hem d'aplicar mesures dràstiques a falta de 4 mesos, el senyor Marià deia que estàvem tot electoral, mesures dràstiques a falta de 4 mesos, home, jo entenc que les situacions a la vida de vegades varien i que de vegades és complexa, però, escoltin, hem de pagar les nòmines a temps i els hi faig aquest prec i entenc que l'acceptaran perquè és la segona vegada i esperem que no hi hagi una tercera. Merci. I quan jo parlo de mesures dràstiques, per mi no té res a veure que portis governant 4 o 8 anys. Bàsicament, els problemes t'arriben quan t'arriben. Vull dir, no vol dir que fa 4 anys enrere tinguéssim els problemes que ens hem trobat en aquests 2 mesos que, malauradament, s'ha pagat amb un dia de retard o un dia i mig.
Per tant, les mesures s'han de prendre quan siguin, independentment de la teva voluntat de seguir sent alcalde o no sent. Jo crec que la responsabilitat és fins l'últim dia que estàs en aquest Ajuntament, com a equip de govern, tinguis la intenció de presentar-te, no tinguis la intenció de presentar-te, tornis a sortir o no tornis a sortir. Jo he dit sempre, jo sóc responsable d'aquest equip de govern o d'aquest Ajuntament, o almenys els meus companys, fins al dia que es fa el canvi o el pla d'investidura. Per tant, jo seguiré sent responsable fins al final, independentment del que faci jo com a persona. Per tant, si les mesures s'han de prendre ara i fa 4 anys enrere no hi eren aquests problemes, doncs no els podien prendre. Tant l'alcalde com el regidor de Recursos Humans, en Ramon Camps, confien que aquesta situació no es torni a repetir. Un ple de Berga que podran veure per la televisió del Berguedà de manera íntegra aquesta nit a partir de 11:15 d'aquest mateix vespre. I encara més qüestions relacionades amb el ple d'ahir dijous. Els expliquem que el regidor socialista Abel García va anunciar en el mateix transcurs la posada en marxa d'un servei de recollida de queixes i suggeriments del veïnat de la ciutat. Les contestarà ell mateix per intentar agilitzar la seva resolució, ja que diu trobar-se massa sovint amb gent que no ha estat escoltada. Abel García posa a disposició de tothom el número 621-14-41-84, que ha estat associat a l'aplicació de WhatsApp. Amb la meva vocació, com deia, de servei públic, d'intentar millorar allò que, pel qual m'he volgut comprometre per millorar Berga, doncs vull ser la veu d'aquesta gent que, com jo, no s'ha sentit escoltada, que no se'ls hi han contestat les instàncies o que a vegades doncs, resulta molt complicat poder interlocutar amb el govern de la ciutat. Havia completat els tancaments del pavelló. Les obres iniciades el passat setembre han consistit en l'acabament dels murs laterals, aïllar-los i revestir-los de planxes metàl·liques. També s'han tancat les lluernes del sostre i s'han pintat exteriorment els murs. L'Ajuntament ha preferit deixar el tancament de ponent obert, donada la impossibilitat econòmica de climatitzar l'espai. Els operaris d'obres enllestiran aquests dies els darrers treballs d'acabats dels tancaments del pavelló de Vià abans d'entregar l'obra a finals de febrer. La tasca més gran, l'aixecament dels murs laterals, l'aïllament i el revestiment exterior i interior, ja s'ha acabat. Amb aquests treballs, l'Ajuntament completa l'acabament dels tancaments laterals per evitar el vent i l'entrada d'aigua al recinte. L'alcaldessa de Vià, Patrocini Canal, s'ha mostrat satisfeta amb el resultat perquè permetran fer-hi activitats amb més tranquil·litat. Estem contents perquè realment ens convenia molt tancar-lo pels laterals, sobretot perquè quan plovia, segons d'on venia la pluja, doncs no podíem utilitzar-lo. Ara hem solucionat aquesta part. També s'han fet uns tancaments perimetrals tot el vol, que no acaben d'arribar fins al capdavall, però ja permeten aïllar-lo de la pluja i fa que continuï estant ventilat i que no hi hagi problemes de capacitat a l'hora de fer qualsevol activitat. L'Ajuntament ha preferit deixar obertes la part inferior dels murs de ponent i llevant, així com espais als murs sud i nord, per tal de garantir suficient corrent d'aire per ventilar el pavelló. Si es tancaven del tot, s'havia de climatitzar el recinte, un projecte que l'Ajuntament de Vià no pot assumir per l'alt cost que representa tant la seva construcció com el manteniment anual. Perquè fos considerat un pavelló amb les característiques que ha de tenir, hauria d'estar tancat totalment, hi hauria d'haver una climatització per l'hivern, una per l'estiu, i això representaria un manteniment molt important que de moment l'Ajuntament no pot assumir. Per tant, si no hi ha doncs, un canvi en l'administració que proporcioni unes ajudes molt importants, crec que de moment l'haurem de deixar així. En aquest sentit, l'objectiu principal d'aquesta sisena fase de construcció del pavelló, evitar les filtracions d'aigua i vent, s'ha assolit amb escreix, perquè a més de completar els tancaments perimetrals, també s'ha actuat a les lluernes del sostre. Permeten doncs, el pas de la llum,
també permeten el pas del vent, però no el pas de l'aigua, que era el que ens interessava. Estan fets amb unes lames d'acer, però que són flexibles i si fa molt vent, doncs permet que passi. Les obres han tingut un cost de 204.000 euros, dels quals 144.000 han estat finançats a través de subvencions de la Diputació de Barcelona i 60.000 gràcies al Pla Únic d'Obres i Serveis de la Generalitat. La xarxa de transport a la demanda del Berguedà va augmentar el nombre d'usuaris de l'any passat, arribant a xifra rècord de 3.350 passatgers, 135 més que l'any 2021. L'èxit del sistema ha traspassat les fronteres berguedanes i altres municipis s'han interessat per implantar aquest model de transport. Ahir dijous, el conseller comarcal de transport del Berguedà, Abel García, va presentar la ponència sobre aquest sistema a les jornades de mobilitat de l'Associació Catalana de Municipis. Les 8 línies de transport a la demanda del Berguedà van tenir l'any passat 3.350 passatgers, rècord absolut des de l'assumpció de la gestió de la xarxa per part del Consell Comarcal l'any 2018. Aquests darrers 4 anys el nombre d'usuaris no ha parat de créixer. 2.377 viatgers l'any 18, 2.398 l'any 19, 2.702 l'any de la pandèmia, 3.215 l'any 21 i aquests 3.350 de l'any passat. La xarxa dona servei a 2.000 habitants repartits en 19 nuclis de 13 municipis. Les línies segueixen l'horari establert i és l'usuari qui sol·licita el transport, el qual el fan 24 taxistes de la comarca. El sistema funciona gràcies a la col·laboració entre la Generalitat, institució competent en línies de transport públic, i el Consell Comarcal, ens qui té la gestió delegada des del govern. El servei de transport públic a la demanda va ser distingit l'any passat pel Banc de Bones Pràctiques de la Federació de Municipis de Catalunya per la seva aportació innovadora i de qualitat per mantenir línies de transport públic a micropobles i nuclis disseminats de població. Amb els criteris actuals d'eficiència i negoci, el govern ja hauria tancat aquestes línies, salvades pel transport a la demanda, una fórmula basada en adaptar el transport a les necessitats de l'usuari. L'èxit del model ha despertat l'interès d'altres comarques i municipis. El conseller comarcal de Mobilitat va presentar ahir una ponència al voltant de la xarxa de transport a la demanda berguedana en les jornades sobre mobilitat organitzades per l'Associació Catalana de Municipis. El Consell Comarcal del Berguedà també és notícia perquè les oficines d'atenció al ciutadà de l'ENS es traslladaran properament a l'oficina jove a partir del proper dilluns, dia 6 de febrer. El trasllat es fa perquè durant 2 mesos l'ascensor de l'edifici del Consell Comarcal estarà fora de servei per la seva substitució per maquinària moderna. L'oficina jove del Consell Comarcal, situada al mateix carrer Barcelona, uns metres més amunt, cantonada carrer Pere III, acollirà l'atenció als usuaris mentre durin els treballs de substitució de l'ascensor. Quan s'acabin els treballs, l'oficina tornarà a estar operativa a la seu del Consell Comarcal. La capella dedicada a la Mare de Déu de Caral, situada a Pinsania, està en obres aquests dies. S'hi estan fent treballs de consolidació de la teulada, així com la col·locació de noves rajoles o l'arrebossament de les parets. Aquesta capella marcava l'inici de la drecera cap a Caral, quan es van tirar a terra totes les fortificacions medievals que envoltaven la ciutat. La capella de Pinsania està en obres per arreglar la teulada, l'única part que no havia estat reformada en la primera ocasió. En la primera reforma, fa uns 10 anys, es van centrar en la part baixa de la capella, nou enrajolat i arrebossar novament les parets. El sostre, la part més costosa de l'obra, és el que s'està arreglant actualment. S'ha desmuntat tota la teulada, rebaixat una part de la paret malmesa i s'ha fet un teulat com havia estat originalment, però molt més resistent. El cost d'aquestes obres ha estat d'uns 2.000 euros costejats per diferents particulars de Berga. Es preveu que aquestes obres finalitzin a finals de la setmana que ve, si no hi ha més complicacions, com una de les que va sorgir a principis de l'obra. L'arc de la teulada estava trencat i s'ha hagut de canviar el sistema de l'obra. Aquesta capella, com totes les altres, tenen una història al darrere. Roger Cortina, veí de Berga, ens l'explica. Que aquí hi havia un dels portals de la muralla medieval de la ciutat de Berga, que d'ençà del segle XIV doncs era, com tota la resta de portals eren igual, doncs era presidit per una imatge. En aquest cas, doncs, el seu portal, doncs, per on s'iniciava l'ascensió cap al santuari, doncs estava presidit per la imatge de la Mare de Caral. A finals del segle XIX, quan
es van tirar a terra totes les fortificacions, la fortificació medieval, excepte doncs, el portal de Santa Magdalena. Aquest portal, doncs, com dic, va ser ensorrat i, com a record històric, es va construir la capella ben bé al costat d'on hi havia el portal de la muralla. A qualsevol poble podem trobar un bon nombre de capelles similars a aquesta i, concretament, a la ciutat de Berga n'hi ha una trentena. Algunes donen noms als carrers de la via pública, altres són records de l'antiga muralla medieval o antigues promeses i vots que havien fet els veïns arran d'epidèmies o guerres. Totes aquestes capelles evidencien un passat històric de Berga. Unes restauracions de la capella que podran veure ben aviat en aquest punt del capdamunt de la vila als peus d'aquest trencacames per pujar cap a Caral. Aquestes són les informacions que els hem preparat per l'edició d'aquest divendres, però abans de posar punt i final a la setmana i a l'informatiu, volem fer un repàs d'alguns dels actes més destacats per demà dissabte i també diumenge. Fins aquí l'informatiu. Acabem setmana, però com sempre saben que ens poden veure l'edició del resum setmanal dissabte i diumenge a les 2 del migdia i a les 8 de la tarda. I també aprofitem per convidar-los demà dissabte a la primera de les gales d'Objectiu Paqui, el talent show de les televisions locals i la xarxa, que demà arrenca la primera de les gales en directe amb els finalistes d'aquesta edició. Ho podran seguir demà a dissabte a partir de les 10 de la nit per la televisió del Berguedà. Aquí els deixem un petit tast d'aquesta primera gala d'Objectiu Paqui. Bon cap de setmana. Guanyadora que està en aquest sobre. L'obrim? La concursant més votada de la final d'Objectiu Paqui. Que obté un 42,4% dels vots. La guanyadora de la segona edició d'Objectiu Paqui és... Han vingut a demostrar-nos... tot el seu talent. Us presentem... a la nova generació d'Objectiu Paqui.